Surto d'una lesió d'ara d'un mes i mig, més o menys, i m'he trobat forta i valenta. La cursa és molt maca, els voltants de Girona són preciosos. Tenia ganes de guanyar-la, l'any passat em vaig perdre i aquest any tot ha anat perfecte, l'he guanyada i ara crec que l'any que ve m'agradaria fer la de 26. Ha sigut la manera d'acabar les Fires de Girona i també una mica acabar la temporada de trail, ja afrontar el que vindrà a ser la temporada d'esquí de muntanya. I res, la veritat és que el còmput global és molt positiu i sobretot felicitar la noia que ha guanyat, que ha fet un carrerón increïble. Esperar que cada any s'apunti més gent i que a Girona cada vegada hi hagi més afició per les curses de muntanya.